Dos carrils de 3 metres i vorals d'un metre des de la Ràpita fins a Poble Nou. I carrils de 3 metres i vorals de mig, de Poble Nou a Riu Vell. Així serà la nova carretera que unirà la Ràpita entre Poble Nou del Delta. Així ho ha avançat la presidenta del Departament de Territori de la Diputació de Tarragona, qui també ha explicat que l'ens provincial aprovarà les obres definitivament abans de final d'any i la via passarà a ser de titularitat seva. Estem parlant que en total la inversió serà de més de 11 milions d'euros aquí a les Terres de l'Ebre i en concret doncs, també al Delta de l'Ebre. Per tant, una de les inversions més importants que la Diputació du a terme i creiem doncs, que també era de justícia que fos així. I una intervenció que també ens sentim molt satisfets perquè el que farà serà millorar la seguretat. És essencial. Amb una inversió d'11 milions d'euros, en el primer tram també es farà un itinerari segur per a ciclistes i vianants de més de 10 quilòmetres que connectarà amb altres espais ciclables, presents i futurs. Per tant, al final s'acabarà portant a terme una actuació a tota la carretera, de la Ràpita al Trabucador, de forma planificada, de forma pautada, cosa que referma el compromís de la Diputació, tant en l'Ajuntament d'Amposta com en l'Ajuntament de la Ràpita, per millorar el vial i garantir que aquesta via sigui de la major seguretat possible. Per la seva banda, els alcaldes d'Amposta i la Ràpita han fet èmfasi en la tasca de la Diputació per escurçar els tràmits administratius i en el treball conjunt i amb consens entre aquesta institució i els ajuntaments. Nosaltres, en aquesta visió, l'Ajuntament de la Ràpita i l'Ajuntament d'Amposta vam ficar en valor la necessitat de treballar en paral·lel, perquè si no, els tràmits administratius d'una obra tan important com aquesta, perquè obro parèntesi, jo crec que és segurament l'obra més important que la Diputació de Tarragona farà a l'Ebre en els últims anys, una obra tan important com aquesta no podem permetre-nos no escurçar terminis. No? Per tant, jo crec que aquí vull ficar en valor això. La solució d'aquesta infraestructura importantíssima, una infraestructura que transformarà l'hemidelta sud del nostre territori, una infraestructura que permetrà connectar millor diferents espais de màxim interès, com pugui ser la Ràpita, el Poble Nou i el Trabucador. Tots som coneixedors de que el Trabucador s'ha acabat convertint en l'espai més visitat i més desitjat del Delta de l'Ebre i, per tant, és necessari tindre aquesta infraestructura dotada de totes aquelles característiques que generen seguretat. Si la Generalitat aprova el pla zonal aquest any 2022, es preveu poder iniciar la tramitació del projecte el primer trimestre del 2023.